Maminat és una marca de cosmètica natural i ecològica. Els ingredients són mediterranis, els envasos són sostenibles, és a dir, és lliure de plàstic, i són fórmules cosmètiques aptes per tota la família, des dels nens fins a les persones més grans. El que estem fent ara és no només vendre a un públic espanyol i portuguès i andorrà, que eren els nostres fonamentals mercats, sinó que ara estem en un procés d'expansió cap als Estats Units i també cap al Japó. En aquest procés estem intentant internacionalitzar-nos. Maminat va ser un dels projectes que va estar a la darrera edició del programa Growth Andorra Business i la veritat és que no puc estar més que satisfeta. Si jo parlo dels números, que per mi són importants com a gerent d'una empresa, la facturació de la meva marca de cosmètica ha augmentat en un 40%. Hem pogut fer aquest procés d'internacionalització que abans no hi era i hem pogut treballar en diverses eines per millorar la manera en què oferim els nostres productes al món. La meva empresa a curt termini el que fa és créixer més a més. També és cert que sóc un tipus de persona que posa molt de focus en els resultats, però també en poder gaudir d'aquest procés, que crec que això és fonamental. Això en el curt termini. En el llarg termini, doncs espero que Maminat sigui un referent com quan cada un de nosaltres pensem en una marca de cosmètica natural i ecològica, tot i que no l'hagis emprat mai o en cap moment de la teva vida i que et puga vindre al cap el nom de Maminat.